El Centre Cívic de Sagrada Família presenta l'exposició L'Art Romànic Tridimensional, una original proposta que combina la pintura i l'artesania de paper i fusta. Els quadres tenen relleu i mostren esglésies i monuments de l'art romànic català. Soc Josep Mairal, que em dedico a l'art romànic català ja fa 6 anys i que per tant hi visc una il·lusió tremenda. Es comença a anar al lloc on està el romànic, a la muntanya, en el monestir i l'església. Es fa una mica d'esbós, de dibuix, unes quantes fotografies i t'emportes aquests datos que has agafat amb les mides més o menys aproximades i es comença a construir a casa. Entre els edificis reproduïts destaquen el claustre del monestir de Ripoll, la catedral de la Seu d'Urgell o l'església de Sant Pau del Camp. La construcció del tema té diverses facetes, perquè, esclar, depèn del relleu, per això en diem la tècnica TD, depèn del relleu que se li fa, trobarem diferents materials. Amb poc relleu fins a 10 mil·límetres, un ciment que és duríssim i que seca perfectament bé, el que passa que és un element molt abrasiu i encrema totes les broques i les eines per treballar. Aleshores vaig passar a l'altra tècnica per poder fer més relleu i sobretot treballant el cartró, la fusta, el plom, el coure, diversos materials per poder tenir un màxim relleu. Perfectament, mira, les eines que s'utilitzen les tenim aquí, que són les màquines per foradar, els cúters, les màquines normals. El que passa és que s'han de fer moltes eines especials, perquè, esclar, es construeixen coses que no s'han fet mai. Com que no s'han fet mai, al mercat tens unes determinades eines, però les que t'has de fer tu són les apropades pel tema. Què passa? Que procures, en definitiva, arribar a la màxima imitació o reproducció de lo que fa 1000 anys, realment, és el que es construïa. I quan et trobes construint una església romànica, com molts n'hi ha, en la que saps que fa 1000 anys d'història, l'artista, la persona que ho fa, en aquest cas jo, quedes entusiasmat. Josep Mairal ha recorregut tota Catalunya per conèixer el patrimoni romànic que encara es conserva. Es calcula que tenim prop de 2.000 monuments que es van construir entre els segles X i XII. N'he visitat poder uns 200, però és que en tenim 2.000 a Catalunya, més 500 a la Franja i a lo que és la Catalunya del Nord. Per tant, encara me'n falten. Ara em presento 40. Jo crec que els més significatius de Catalunya seran els 70 o 80 aproximadament, o 90. Les obres estaran exposades fins el dia 9 de gener. Dale a esta campana, nen. Sí, ¿no? En plan pesebre. Yo también. Coger un vaso y que os pongan cama. Sí, home, Carles també. Tu què tens? Ella va ir con el libro y por bosque. Bueno, no es de que está para los A ver, dice que queda en el coche.
escarpadas. No, yo sabía que pintaban, pero eso no...